Bueno, vaig a piguer perquè em feia mal l'esquena. Em feia mal i em pensava que seria els ronyons. Vaig anar al metge. El metge em va fer unes proves de tot el que és per saber dels ossos i això. I després em van fer un escàner. I van veure, llavors vaig vindre aquí a buscar el resultat i em va dir que tenia osteoporosi i que tenia dos vèrtebres fracturades. I jo em vaig espantar perquè em vaig dir, què és tot això? Però llavors em van explicar, i més, també em vaig enterar jo que l'osteoporosi és els ossos porosos. Fa 10 anys, quan jo tenia un bulto a la cama, vaig anar a l'Hospital de l'Esperança i allà em va detectar que tenia osteoporosi. Després, fa 2 anys, a l'autobús vaig caure i es van trencar dues vèrtebres. Però les primeres radiografies no van detectar res. Van dir que no, que era un cop que m'havia donat i res. Però quan jo vaig vindre aquí a l'Hospital del Clínic, llavors la doctora va dir que en raó li fa mal, li ha fet tan mal, si té dues vèrtebres trencades. Sobre els 35 o 37 anys, però jo tenia una malaltia de base dels ossos i llavors es van començar a fer les primeres densitometries perquè abans te deien, oh, és que tens els ossos fluixos, però tampoc ho sabien ni ho podien mesurar. Llavors és a la que et comencen a fer les primeres densitometries i et diuen, bueno, tens osteoporosi. I jo ja més o menys dic, bueno. Van donar medicament i calci, sempre he pres el calci. I la doctora em va dir, bueno, pues ara farem un tractament i posarem una injecció cada 6 mesos i això m'ha anat molt bé. La doctora em va receptar un parche petitó, que és d'aquests que s'enganxen 3 dies en un braç, o allà on vulguis del cos, i 3 dies a l'altre. Que tens que prendre una mica més de calç, doncs llavors després un ja s'acostuma, doncs el got de llet pel dematí, que si després esmorzant, que si m'aprenc un dència, només és perquè és com si t'aprenguessis dos iogurts. Llavors, per sopar ja t'hi acostumes, doncs de postres també una mica de formatge, i llavors ja vas fent més o menys la dieta. I després em van fer també un tractament que era una injecció un cop a l'any, i ha sigut 3 anys, un cop a l'any, aquí al Clínic. Sí, i tant, que no ha estat millora amb el temps. Però jo segueixo en la medicació que em diuen. M'ha anat molt bé perquè no m'ha perjudicat l'estómac i m'he trobat més aliviada. Però, esclar, dolor del tot no te'l treu, però ho has d'acceptar. Jo sé de gent que diuen que m'han diagnosticat osteoporosi i estan superespantades i estan super... És que tampoc passa res. A mi se me va ficar al cap que tens els ossos més fràgils. Llavors, què tens que fer? Cuidar els ossos. Doncs mira, que no es preocupessi per la malaltia. Que fessi molt exercici i la vida normal. Jo porto tota la casa igual i tinc 86 anys. Hi ha persones més joves que no poden i jo puc, doncs, don gràcies. I això és el que recomano, que no es deixin de caure. Jo, com que he estat de molts anys que m'he cuidat, ara resulta que hi ha companyes de la meva edat que estan pitjor que jo, perquè jo el que he anat és intentant mantenir-me, ja no de dir em pujarà la densitat òssia, sinó que te mantinguis i que vagis fent ja és molt. Jo ara, des que vaig a la gimnàsia, estic... Pràcticament és que no em fa mal l'esquena. I que cada dia quan t'aixeques i dius no em fa mal res, dius ole, ole, ja està, vull dir, està supercontenta i demà Déu dirà, és que tampoc te tens que espantar. No és una cosa que mata, però que sí que la tens que cuidar i que tens que estar per ella.